Molt bé, aquí a continuació tenim alguns alquins. Per què alquins? Perquè ara ja no tinc ni un doble enllaç, sinó un triple enllaç. Fixeu-vos, triple enllaç, triple enllaç, triple enllaç, i en el segon exemple, que el faré a part, també veureu que hi ha un triple enllaç. Per tant, això és un alquí, vale? I això tot són fórmules semidesenvolupades. Per què? Perquè només es mostren els enllaços carboni-carboni. Vale? Llavors el que farem és posar fórmula semidesenvolupada, fórmula desenvolupada, fórmula molecular i no. Vinga, comencem per aquí. Vale. Tinc, vale, tres carbonis. Vale? Per tant, fixeu-vos, poso els tres carbonis. D'acord? Carboni, carboni, carboni. D'acord? I ara el que faig és, fixeu-vos que aquest triple enllaç està entre aquest carboni i aquest carboni, aquest doble enllaç simple entre aquest carboni i aquest carboni. Molt bé. Ara el que faig és fer que cada carboni quedi amb quatre enllaços. Comencem per aquí. Mira, aquest carboni té un, dos, tres enllaços. Per tant, només em faltaria un aquí. Aquest carboni aquí té un, dos, tres, quatre enllaços. Ja els té tots. Per tant, no puc afegir res. I aquest carboni aquí té un enllaç, si poso tres més, serà un, dos, tres, quatre enllaços. Molt bé. Ara el que faig és omplir d'hidrògens. I aquí tindrem la fórmula semidesenvolupada, la fórmula, perdó, desenvolupada d'aquesta fórmula semidesenvolupada. Ara, si posem la fórmula molecular, fixeu-vos quants carbonis tinc. Un, dos, tres. Quants hidrògens tinc? 1, 2, 3, 4. Aquesta seria la fórmula molecular. Ara, hem de posar nom a això. ¿Vale? Quin nom tindrà això? Bueno, comencem. Primer de tot, quants carbonis hi ha? 1, 2, 3. Com hi ha 3 carbonis, posaré prop. ¿Vale? Ara, com és un alquí de 3 carbonis, no haig de posar localitzador. Si tingués 4 carbonis o més, sí que haig de posar localitzador, però aquí no haig de posar. Per tant, només haig d'indicar el triple enllaç, propi. Vale? Propi. Això serà el propi. Per què I? Perquè com és un alquí, els alquins, quan hi ha un triple enllaç, acaba amb I. I com tinc 3 carbonis, serà el propi. Propi. Vale? Molt bé. Anem per aquest d'aquí. Primer de tot anem a escriure la fórmula desenvolupada. Vale? Llavors, carboni, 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 carboni. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Perfecte. Ara, una vegada tinc això, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Una vegada tinc això, anem a posar els enllaços que falten. Aquest carboni queda envoltat per 4 enllaços, 1, 2, 3, 4, aquest en queda per 4, queda envoltat per 4 enllaços, 1, 2, 3, 4, aquest queda envoltat per 4, quedaria així, fixeu-vos, cada carboni queda envoltat per 4 enllaços, aquest per 4, aquest per 4, aquest per 4 i aquest per 4, i omplim amb hidrògens, saturem amb hidrògens. Vale, molt bé. Ara, poso la fórmula molecular. Com serà la fórmula molecular? Quants carbonis hi ha? 1, 2, 3, 4. Quants hidrògens hi ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Això seria la fórmula molecular. Fixeu-vos. Fórmula desenvolupada, fórmula semidesenvolupada, fórmula molecular. Ojo, és un alquí que té 4 carbonis. Per tant, aquí haurem de mirar el localitzador que hi va. Vale? Primer de tot, com són 1, 2, 3, 4 carbonis, posaré but. Vale? Posaré but. Vale? Com hi ha un triple enllaç, ja no puc posar ni A, perquè seria enllaç senzill, ni E, seria enllaç doble. Haig de posar I, que és enllaç triple. Butí. Ara, on està aquest triple enllaç? Vale? Si començo a comptar per aquí, aquest és el carboni 1, aquest és el carboni 2, aquest és el carboni 3 i aquest és el carboni 4. Cap a la dreta, 1, 2, 3, 4. I cap a l'esquerra, aquest és el carboni 1, aquest és el carboni 2, aquest és el carboni 3, aquest és el carboni 4. Llavors,
Fixeu-vos, si compto cap a la dreta, carboni 1, carboni 2. Si compto cap a la dreta, el triple enllaç estaria al carboni 2. El localitzador correspondria al carboni 2. Ara, si jo compto cap a l'esquerra, carboni 1, carboni 2. El triple enllaç estaria al carboni 2. Per tant, hem de triar aquell que sigui més petit, però com tots dos són igual, 2, 2, això serà el 2 butí. 2 butí. Què vol dir això? Vol dir que jo tinc un hidrocarbur de 4 carbonis on jo tinc un triple enllaç al carboni 2. Vale? Anem per aquest aquí, que sembla molt complicat, però és el mateix. Anem a escriure la fórmula desenvolupada, fixeu-vos. Fórmula desenvolupada, carboni, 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 aquest és aquest, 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 ara va, triple enllaç, enllaç en si, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, perfecte. Ara has de fer que cada carboni quedi envoltat per 4 enllaços. Aquest ja està, aquest ja està, aquest ja està, aquest ja està, ojo, 1, 2, 3, 4, no puc afegir res. Aquest carboni, 1, 2, 3, 4, no puc afegir res. En aquest sí. I una vegada tinc això, saturo d'hidrògens. Saturo d'hidrògens, vale? Saturo d'hidrògens, perfecte. Sí? Una vegada jo tinc això, vale? Això és la fórmula desenvolupada, aquesta fórmula semidesenvolupada. Anem a escriure la fórmula molecular. Com seria la fórmula molecular d'això? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Per tant, seria 7 carbonis i hidrògens, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Perfecte. Vale? Ara haig de posar el nom. Vale? Ara haig de posar el nom. Anem a veure com posem el nom. Va. Tinc 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 carbonis. Per tant, això serà hept. Tinc un triple enllaç. Per tant, això serà I. I ara, on està aquest triple enllaç? Vale. Si jo compto cap a la dreta, això és que el carboni, i poso localitzadors, carboni 1, carboni 2, carboni 3, carboni 4, carboni 5, carboni 6, carboni 7. Si jo compto cap a l'esquerra, carboni 1, carboni 2, carboni 3, carboni 4, carboni 5, carboni 6, carboni 7. Vale. Fixeu-vos, cap a la dreta, el localitzador que correspondria és 1, 2, 3, 4, 5. Mentre que cap a l'esquerra, el localitzador que correspondria és 1, 2. Per tant, com 2 és més petit que 5 i sempre hem de triar el més petit, això serà el 2 apti. Què vol dir això? Vol dir que jo tinc una cadena, jo tinc una cadena de 7 carbonis on jo tinc un triple enllaç al carboni 2, però començant per aquí. Fixeu-vos que si jo donés la volta en aquesta molècula, en aquest hidrocarbur, quedaria el carboni 2, quedaria per aquí. Per tant, estem parlant del mateix, vale? Donant la volta. Vale? Això seria el 2 apti. Molt bé, anem per aquest d'aquí. Fixeu-vos, torno a tenir un arquí. Vale? Un arquí. Aquí tinc un triple enllaç. És una quila, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 carbonis. Vale? Anem a escriure la fórmula desenvolupada d'això. Vinga. C, aquí vindria el triple enllaç. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. I ara tots ja són enllaços simples. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vale? Ara, el que has de fer és que en cada carboni ja hi ha 4 enllaços. 4 enllaços, vale? 4 enllaços, fixeu-vos, aquí no puc afegir res. 1, 2, 3, 4, no puc afegir res. 1, 2, 3, 4, no puc afegir res. Vale? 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 I vale, vale? I ara omplo amb hidrògens. Omplo amb hidrògens. Vale, aquí no puc posar cap hidrogen, aquí sí,
primero sería la fórmula desenvolupada, d'aquesta fórmula seria desenvolupada, vale? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, no, doncs no, em falta un, perdó. Ara sí, revisem, ara sí, mira. Aquest carboni és aquest carboni d'aquí, aquest carboni és aquest carboni d'aquí, aquell és aquest d'aquí, aquell és aquest d'aquí, CH2, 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 CH3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ara sí, vale? Molt bé. Una vegada tinc això, vaig a prescriure la fórmula condensada o molecular, CH. Quants carbonis hi ha? 9. Vale? 9. Ara, quants hidrògens hi ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Perfecte. Vale? Molt bé. Ara, una vegada ja tinc la fórmula desenvolupada i la fórmula molecular, vaig a posar nom. Com tinc 9 carbonis, anirà al prefix nom. Vale? Com tinc un triple enllaç, anirà el sufix I, i serà un noní. Però ara has de triar el localitzador, vale? Jo puc anar cap a la dreta o puc anar cap a l'esquerra. Fixeu-vos que aquest cas és molt clar. Cap a la dreta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, cap a l'esquerra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Fixa't que si jo vaig cap a la dreta, 1, 2, 3. Si jo vaig cap a l'esquerra, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Per tant, com el 3 és més petit que el 6, has de triar el 3. I això serà el 3 nonic. Fixeu-vos, fórmula desenvolupada, semidesenvolupada i molecular del 3 nonic.